Manifest antifeixista. Absolució detingudes. El nostre company Fèlix resta a la presó des del passat dimarts 28 de gener. Massa temps. La jutgessa, Pilar Rovira del Canto, va declarar el seu ingrés a presó provisional sense possibilitat de fiança. Exigim la llibertat d'en Fèlix i l'absolució dels 6 antifeixistes encausats. També donem suport a Can Vies. No podran desallotjar la cultura popular, perquè la solidaritat és la nostra millor arma. El pròxim 23 de febrer, manifestació a la plaça de Sants a les 12 del matí, exigint la llibertat d'en Fèlix i l'absolució dels antifeixistes detinguts. Llibertat Fèlix. Absolució detingudes antifeixistes.